els estudiants de grau en Periodisme i Comunicació Audiovisual de la Universitat de València volem manifestar que considerem intolerable el tancament de Radio Televisió Valenciana. Creiem en la importància d'una radiotelevisió pública, plural i de qualitat. Que defensa els interessos de tots els valencians. És necessari en qualsevol societat que aspiri a ser democràtica. Volem solidaritzar-nos amb els més de 1.700 treballadors i treballadores que passaran a ingressar la llista d'aturats. molts d'ells professors associats de la nostra facultat. Que amb aquest acomiadament no podran impartir la docència als nostres graus. El tancament de RTBB és un atac més d'aquest govern als serveis públics. i també a la nostra cultura de la nostra llengua. És inadmissible que tanquen un mitjà públic com RTBB. I volem reivindicar el nostre dret a tindre una televisió pública. De qualitat. I en la nostra llengua. Que estiga allunyada de mentides i manipulació. Així com del control polític al que s'ha vist sotmesa els últims 24 anys. La solució no passa pel tancament de RTBB, sinó per la depuració de les autoritats que han exercit el poder fins ara. I que han posat els seus amics al capdavant del mitjà. Privant els professionals honestos de fer un bon treball. Eixos són els que tindrien que anar al carrer per fer possible una radiotelevisió valenciana com la que hem tingut aquests últims dies. On per fi hem pogut veure la professionalitat d'aquests companys i companyes, sense la pressió dels governants a sobre. Companys que porten protestant per l'aturament del mitjà des del dimarts per la vesprada. Quan es van assabentar de la notícia, tenen un altre mitjà de comunicació. Les paraules d'Alberto Fabra dient que la culpa la tenen els treballadors de RTBB. o que la sentència no els deixa d'altra alternativa que el tancament del mitjà. Són demagògia barata. Considerem insultant que es diguen que els diners que s'estalviaran de Radio Televisió Valenciana es destinaran a salut i educació. Dos serveis públics que l'actual govern s'ha encarregat de destruir a consciència en els últims anys. Destinant-los a l'organització de grans esdeveniments esportius o d'altres caires. Que l'únic que ha provocat ha sigut un malbaratament dels diners. I que han aprofitat per exercir la corrupció al Partit Popular. Per això, els estudiants reclamem Una ràdio i televisió pública. Valenciana, Plural I de qualitat. Ràdio